És cert, no?, que hi ha... que la pandèmia no ha sigut fàcil, no? És a dir, que el que ens ha tocat viure és un estrès important. Ara, és cert que el que sabem ara és que tot això té un impacte amb els nens i amb els adolescents. Sabem que amb els nens a l'inici, el confinament, va ser particularment complexa i que ara, amb els més petits de 10 anys, tot apunta a que la recuperació de la vida quotidiana està ajudant molt. I també sabem que efectivament hi ha un augment de demanda de consultes per temes de salut mental, perquè hi ha més malestar. Part d'aquestes consultes seran un problema, part no, afortunadament, part seran doncs, consultes que fa la gent perquè pensa que pot haver un problema, no? I que per tant són fruit del malestar del que està passant. Perquè que el que està passant ens afecti és absolutament normal, ens trastorni, ens faci patir, ens generi ansietat, ens generi fins i tot estar tristos, ens generi incertesa. Hem canviat hàbits, rutines, i que tot això ens hagi trencat una miqueta el ritme, això és absolutament normal. Jo crec que, per tant, que un adolescent o que un jove veiem que li passin coses, primer, sabem que tot això està passant, hem d'estar atents. Com a adults hem de tenir una mirada atenta, hem de també no hiperalarmar-nos, hem de doncs, veure que allò realment té entitat, és important, persisteix una mica, no?, amb el temps, no cal que persisteixi molt de temps, però no cal el primer dia superalarmar-se, buscar ajuda, perquè el sistema sanitari, el sistema social està per donar resposta. I a l'inici de la pandèmia doncs, va ser tot molt delicat, però ara estem tothom més en el seu lloc. Per tant, jo diria, estiguem atents, no ens alarmem, demanem ajuda, perquè l'ajuda hi és i està pensada per quan fa falta. I també com a adults mirem-nos com estem, com a pares, com a mares, com a cuidadors, com a mestres, no? Perquè també la pandèmia ens ha afectat als adults. I clar, si tu ets el referent d'un infant o d'un adolescent i tu estàs molt afectat, estàs molt preocupat, has passat molta por, hi ha algun dol pendent... Tots hem passat situacions molt complexes, bé, potser allò t'està neguitejant tant que també ho estàs traspassant. Per tant, com a adults, també ens hem de cuidar per poder cuidar dels nostres nens i dels adolescents. No? I també doncs, posar en valor, no és un moment doncs, en què família i escola tenen tot el protagonisme, potser molt, no? Es pesa molt, no? I diríem que també és el moment d'anar doncs, recuperant tots els espais de socialització, de vida quotidiana, de lleure, d'oci, d'esport, d'associacionisme, de casal, d'esplai, que són elements estructurants per la vida, no? I ara, doncs, que les coses, doncs, bueno, esperem, no?, que cada vegada vagin a millor, recuperem una miqueta aquest temps perdut i recuperem també totes aquestes estructures generadores, no?, d'eines que donen habilitats de socialització, que donen identitat grupal als joves, recuperem-ho, tot això, no? Per tant, us diria que és veritat que la situació és un pèl, és complexa i que hi ha moments que són una mica delicats, però que em sembla que ens en sortirem, no? Posant-hi cadascú amb bastant de sentit comú, jo crec que ens en sortirem.